El mercat de l'habitatge viu un moment de grans desafiaments. Tot i haver superat la crisi econòmica provocada per la Covid-19, els preus dels habitatges continuen a l'alça, fet que dificulta, encara més, l'accés a l'habitatge a molts ciutadans i ciutadanes. A banda dels preus, l'oferta continua sent insuficient. Aquest fet es suma a l'augment de la gentrificació i la falta de vivendes assequibles per a les famílies de classe mitjana i baixa. Per tractar aquestes problemàtiques, Tarragona acollí la 7a edició de l'International Research Forum on Multi-Owned Properties, organitzat pel City Future Research Center de la Universitat de Sydney i la Càtedra UNESCO d'Habitatge de la URB. En aquesta, 36 investigadors d'11 països i 5 continents van debatre sobre els reptes que enfronten els edificis multifamiliars en propietat horitzontal i altres maneres de viure en comunitat. El principal repte que van identificar va ser la necessitat de rehabilitar i mantenir aquests edificis, que en molts casos estan molt envellits i necessiten adaptar-se als estàndards actuals d'estructura, habitabilitat i eficiència energètica. Tot i que aquests canvis són necessaris per garantir la seguretat, també plantegen problemes de viabilitat econòmica i poden provocar processos de gentrificació, pèrdua de la propietat i un augment de la població inquilina i turística. En aquest fòrum també es van poder tractar alternatives al model de propietat horitzontal que regna a Espanya, el qual consisteix que diverses persones són propietàries de diferents parts d'un edifici i que comparteixen unes zones comunes com jardins o passadissos. Alguns d'ells són les cooperatives amb cessió d'ús o les tinences intermitges, les quals ja formen part del Codi Civil català. Les denominades tinences intermèdies es situen en un punt intermedi entre el lloguer i la propietat, oferint opcions com la propietat compartida i la propietat temporal. Adaptant-se a les circumstàncies econòmiques i aspiracions vitals de les famílies que no poden accedir a un habitatge pel seu elevat cost, però que tampoc volen llogar per la inestabilitat que això comporta. La Càtedra UNESCO d'Habitatge de la URB treballa amb l'objectiu de crear una plataforma establerta en recerca, docència i transferència de coneixements en matèria d'habitatge des d'un punt de vista interdisciplinari i internacional.